principals dubtes acostumen a ser a tot el que fa referència a la fiscalitat, és a dir, tot el que fa referència als impostos, ja siguin d'IRPF o d'IVA, i després també a tot el que fa referència als costos ordinaris de l'empresa, i tot el que paguen els seus proveïdors. Dubtes en quant a que sí que el dia a dia el van gestionant, però al final quan fan un còmput anual moltes vegades no saben què han destinat en una banda i en l'altra i al final no saben què els hi queda, de tot el que, de tots els guanys no saben què els hi queda. Per tant, en aquest sentit les finances és un instrument supervàlid perquè al final sabràs de tot el que ha passat al llarg de l'any, quin rendiment has tret, què et queda i què podràs fer en el futur.